Doncs bona vesprada i comencem aquesta jornada amb la primera xerrada amb Imma Marín. Tenim la sort, com ja hem dit abans, que fa 2 anys va estar amb nosaltres i aquesta vesprada ens torna a acompanyar. Quan li vam cridar, li vam dir que volíem comptar amb ella perquè tornarem a parlar de joc, més concretament del joc al pati, doncs us puc dir que en seguida ens va engrescar i va dir que vendria. Així que n'estem molt contents. Benvinguda de nou. Ella es defineix com a dona, mare de família i emprenedora. 3 aspectes que ben combinats, quin podria ser el resultat? Doncs depèn de a qui li ho preguntem. Alguna gent ens dirà que és extravagant. Altres ens podrien dir que és impossible. Tal vegada algú ens diga que és fruit de la imaginació, però per poc que coneguem a Imma, us adonareu que aquesta combinació amb ella és algo natural. I com és possible? Doncs perquè ella ho porta amb bon humor, amb optimisme i molta tranquil·litat. Gràcies a la seva capacitat de treball, a la seva creativitat i al seu entusiasme. Si regireu un poc les xarxes, veureu que és fundadora de l'empresa Marimba, un equip format per 10 professionals que es dediquen a la consultoria i el desenvolupament de projectes entorn a l'educació i també és presidenta de l'Associació pel Dret de la Infància al Joc. Si continuem regirant, podrem comprovar que amb tota la feina que ella porta feta no pensa fer allò de nadar d'esqueneta, sinó que pensa continuar treballant, perquè creu que el futur està ple de sorpreses, de reptes i de curiositat, perquè mirar cap al futur fa possible mantenir l'esperança del tot és possible. Són paraules d'ella. Així que, quan vulguis, Imma, tot l'auditori per a tu. Vinga. Això? Ui, sí, ho faig bé. Doncs està molt fort, no? O sóc jo que em sento... Molt bona tarda. Molt contenta d'estar aquí per segona vegada. Em van dir a COE Torrent, dic, sé venir, sé arribar. Bé, jo estic molt contenta de venir aquí, d'estar aquí amb vosaltres i de parlar del pati. De fet, jo vaig començar amb els meus inicis com a mestra. Vaig estudiar magisteri, però alhora que estudiava magisteri treballava en un centre d'educació en el lleure. Ara això que es diu educació social, que llavors no existia. I ràpidament vaig donar-me en compte que a mi m'agradava més el pati que l'aula. Era més de pati, jo era més de pati. I, per tant, una bona part del meu recorregut professional ha estat al carrer, als patis, les activitats de lleure, colònies, campaments, etc. I aquí fins al pati. Però, bueno, l'Anna ja ha explicat una miqueta que sóc jo, a mi m'agradaria saber una miqueta més que de vosaltres i us proposo, a més és una hora bona, diguem-ne, que jo us llançaré unes preguntes, d'acord? Molt fàcils, i si la resposta és sí, us poseu drets, si la resposta és no, us manteniu sentades. Sí? Per exemple, primera pregunta. Qui ha arribat fins a l'auditori de Torrent a peu? Ei, 1, 2, molt bé, 2 valents. I qui ha arribat en cotxe? Buah! Sort que hi ha un bon aparcament, no? Qui ha sortit avui al pati? Bé. Qui ha jugat avui al pati? Hem sortit pocs i hem jugat menys. Bueno, això és un indicador, ja ho arreglarem, això ja ho arreglarem. Qui en la seva escola organitza algun dia de tant en tant o habitualment sense pilotes? Bé, Déu-n'hi-do. Qui a la seva escola, el rei o la reina del pati, són les pilotes? Bueno, pocs, bé. Està bé. Bueno, doncs... Ai, que ja no ho sé fer bé, això, veus? Espera, clar. Ara sí.
Què us proposo? Jo amb aquesta estoneta, que tenim 3/4 d'hora, a veure si ho fem en 3/4 d'hora i podem tenir un moment de preguntes, us proposo 4 coses, un viatge per 4 espais, un recorregut que passarem relativament ràpid, però teniu després tota la tarda que continua i tot demà i en part les jornades d'estiu per continuar fent aquest recorregut i aquest viatge. El viatge és primer compartir un diagnòstic sobre el que passa en els patis de les escoles, en els nostres patis. Jo amb això em baso en la meva experiència i també el recull de coses que m'heu enviat de les jornades i dels treballs que heu fet les escoles de COE. Segon part d'aquest viatge, segona casella, serà identificar quines són les oportunitats educatives d'un pati. La tercera és vivenciar la importància del joc en l'aprenentatge. I la quarta part d'aquest recorregut és què, per què i com transformar un pati. Us veig prenent notes, podeu fer el que vulgueu, però la teniu ja, la presentació ja la té José Manuel i la tindreu penjada perquè la pugueu descarregar i a més es gravarà en vídeo, o sigui que compteu amb ella. Som-hi, doncs. La primera cosa, d'on parteixo o d'on partim? Mira, jo parteixo d'aquest estudi que em consta que algunes de vosaltres o alguns de vosaltres el coneixeu. És un estudi que va fer l'associació IPA, que ha anomenat l'Anna, i que el van fer el 2008. Un estudi sobre què passava als patis, en aquest cas vam ser 30 patis de l'àrea de Barcelona i la seva àrea metropolitana i ens vam dedicar a estudiar, juntament amb una universitat, la Universitat l'Autònoma de Barcelona, a veure què passava en aquests patis. I a més vam dir, i en el món passen coses semblants? Els tenen els mateixos problemes que nosaltres i com els solucionen? I vam fer aquestes dues coses. Fruit d'aquest estudi hi ha una publicació que la podeu trobar a internet, descarregar i conèixer, amb unes conclusions força interessants. La primera conclusió és que en el 2008, quan parlàvem de patis, tothom ens mirava amb cara com dient, de patis? Ara hem de parlar de patis amb la de problemes que tenim? I ara sembla que el pati s'obre pas i comença a ser realment una ocupació i una preocupació per moltes escoles. Com millorem els patis i com els integrem dintre del nostre projecte educatiu de centre? Una pregunta que es fan moltes escoles, la prova és l'èxit que ha tingut aquesta convocatòria. Aquest estudi neix d'una obsessió en part meva i, clar, jo ja tinc una edat. Vaig néixer el 1957, ja fa un tal. I jo recordava el pati del meu col·le i veia els patis dels meus fills i ara veig els patis dels nens d'ara i penso, no han canviat gaire. O quasi gens. L'escola ha canviat. No massa, però una mica, almenys tenim PDIs i alguna cosa hem fet, no? Les metodologies canvien, però el pati... Com és que els patis no han canviat des de fa 90 anys? Al contrari, les poques coses que han canviat han estat per empitjorar-los. Per exemple, per una banda, el pati, si us fixeu, és l'únic espai que tenen els nens i nenes pensat exclusivament per al seu joc. Els parcs, els jardins, altres llocs que hi ha a la ciutat han de conviure amb la gent gran, amb els adolescents, no són pels nens només, han de conviure tots. Però el pati de l'escola, la seva única funció és l'esbarjo, el joc dels nens i nenes. I en canvi, ningú fins ara se n'ha preocupat de com ha de ser aquest pati per enriquir el joc dels nens i nenes. Com ha de ser aquest pati per afavorir el desenvolupament de la capacitat de jugar. Perquè jugar és una capacitat de l'ésser humà, com la de raonar, o la de xerrar, o la d'observar. Si no s'entrena, es fa minsa. Però de ser-hi ens ve. Però, en canvi, si tenim un espai, tenim una oportunitat i ningú, de fet, no conec el llibre d'aspectes tècnics que ha de tenir una escola a València, però a Catalunya
l'escrit que diu als arquitectes com ha de ser una escola, s'expliquen com han de ser les aules, a quants centímetres han d'estar els endolls, com s'han d'obrir les portes, ho explica tot. Del pati diu els metres quadrats que ha de tenir i com han de ser les pistes. I l'arquitecte fa, o no. D'altra banda, és un espai dintre d'un centre educatiu. Un espai privilegiat pel joc i un espai privilegiat dintre del centre educatiu. Dos aspectes que fan realment, que retroalimenten la seva potència, però en canvi això és com si no existís, com si no ho tinguéssim en compte, com si no s'ho hagués tingut en compte fins ara. De fet, una de les coses que apareixia en aquest estudi que vam fer, es va fixar exclusivament en els patis de primària i es va fixar exclusivament en el pati del dematí. I en el pati del dematí, si sumem totes les hores que es passa una criatura, sumen 525 hores. Com l'assignatura de llengua, més o menys. Llengua estrangera, més o menys. Assignatures que avaluem, planifiquem, organitzem. 525 hores, són moltes, Però és que si li sumem les del migdia, 1.575. T'agafa una esgarrifança. 1.575 hores d'oportunitats educatives, que sovint es deixen a l'autogestió del que allà passa. Que passa el que passa. I què passa quan no fem res? Què passa quan ho deixem simplement que passin aquests temps? Algunes coses. Espera, que he mirat. Coses que sortien en aquest estudi i que amb els papers que m'heu passat es mantenen en alguna de les vostres escoles o que us preocupen de d'altres o que veiem com a mares a les escoles dels nostres fills o a les nostres pròpies. Algunes coses, no totes, però algunes. Una primera és que, en general, amb aquests 90 anys que dèiem, els patis s'han empetitit. S'han fet més petits. En part per als booms de natalitat en un moment determinat i la pressió urbanística que ha fet que les escoles volguessin créixer, no tinguessin espai dintre de les ciutats per créixer i llavors s'han fet aules, s'han fet ampliat, menjant-se espai dels patis. S'han col·locat barracons, cada un ho ha fet com ha pogut. I objectivament els patis s'han reduït en mida, s'han fet més petits, en general, no tots per suposat, però la tendència. El primer element del joc, si no l'únic, és la pista poliesportiva. O sigui, el pati s'ha convertit pràcticament, exclusivament, com que s'ha empetitit, hi ha d'haver-hi una pista, doncs el pati és una pista, i en aquesta pista és l'espai on a l'educació física es fan coses. I ja està. Normalment és una pista i normalment ocupa l'espai central o l'únic espai que té el pati. Una altra cosa que sol passar és que l'organització de com s'organitza el pati, si barregem nens de diferents edats, si es baixa una hora o es baixa en una altra, les normatives, el que es pot fer o el que no es pot fer, sol estar bàsicament per raons pràctiques, de comoditat, d'horaris, d'evitar conflictes. La major part de criteris són aquests. Fins i tot les normatives, totes les normatives, la major part de normatives dels patis es basen en el que no es pot fer. No es pot baixar amb mòbil, no es pot fer no sé què, no es pot fer no sé quantos. L'altra constatació, que d'això en parlareu demà, les nenes resulten invisibles. Als anys 80, als anys 90, als anys 2000, tots els estudis, i no han variat, ens diuen que les nenes als patis resulten invisibles. Poques activitats organitzades o previstes o incentivades en el pati, a excepció del dia sense pilotes. Aquest, més o menys, que ja torna a ser un dia en què prohibim alguna cosa. És el dia que prohibim la pilota. Dia sense pilotes. Per altra banda, una cosa que diu aquest estudi
és que quan desapareix la pilota, i això segur que el que feu els dies sense pilota segurament ho haureu comprovat, el joc s'enriqueix. Però no només s'enriqueix perquè apareixen altres jocs que el dia que hi ha pilotes no apareix, que això sembla lògic, no? Sinó que també s'enriqueix a un altre nivell. Per exemple, les agrupacions multigènere, és a dir, les barreges de joc nens-nena s'incrementen. Quan hi ha pilota, les nenes juguen per una banda i els nens juguen per una altra banda en general, diguem-ne. Quan no hi ha pilota, es barregen molt més de manera natural. És una cosa que passa. Una altra cosa, s'aprecia una gran desconnexió entre el projecte educatiu de centre i el pati. Són dues coses. De fet, en moltes escoles el pati no apareix en el projecte educatiu de centre i si apareix és amb una normativa que diu el que es pot fer i el que no es pot fer. Què més? Una altra cosa, una força desconnexió i incoherència entre els discursos dels mestres i la realitat. És a dir, normalment, la major part d'escoles, quan es parla de joc, es rep bé. Sona bé, això. Està bé que els nens juguin, que no juguin al pati, no? Però a l'hora de la veritat no hi ha activitats, no hi ha intenció, no hi ha projecte destinat a incentivar la capacitat de jugar dels nens i nenes. Ens sembla que col·locant un espai, que és una pista, com que els nens ja juguen de natural, allò sortirà sol. I cada vegada ens anem donant compte que cada vegada això és menys veritat. Poder fa 40 anys enrere era mitja veritat, però cada vegada això està sent menys veritat. Mirarem de veure per què, no? I l'altra cosa és que el pati es percep com un lloc de conflictes, com una amenaça. En general, per molt discurs que tinguem, l'acabem percebent com una amenaça, és on hi ha accidents, és on hi ha conflictes, és on hi ha bullying, és on passen coses que després els pares ens queixen. I aquí, en el nostre país, encara no ha arribat, però en altres països la solució és reduir el pati. Jo de muerto el perro, muerta la ràbia, és una mica això. Si el fem més petit, se'ns cauran menys, tenen menys estona per caure, més ens caurà per barallar-se, menys estona per això ho arreglem. O omplim d'activitats, pati del migdia, perquè quan més activitats es fan, menys problemes tenim, més controlats els tenim. Això és una cosa que està passant. L'altra és que vivim d'una rutina i que sovint parlem de vigilar els patis. I el rol del mestre, del pati del dematí, m'estic referint, el rol del mestre sol ser el de vigilar. De fet, no ho sé a les vostres escoles, però a Catalunya hi ha moltes escoles que es parla de a qui li toca vigilar avui el pati. Quan ho dius als mestres et diuen home, tu ja m'entens. Sí, jo t'entenc, però les paraules tenen poder. La gent que heu estudiat una mica de PNL, això ho sabeu. Les paraules tenen poder. I de fet, una de les coses que diu a l'estudi és que quan se'ls pregunta als nens què han de fer, què fan, quina és la funció dels mestres del pati, et diuen xerrar, esmorzar i vigilar. No em ficaré a veure quin moment de descans hem de tenir entre classe i classe i aquestes coses que també tot s'ha de poder, en aquest punt ha de poder capir tot, no? Però aquesta és la percepció. Bueno, bàsicament, predomini absolut del futbol, això ha anat increixendo, ha passat cada vegada més i cada vegada de més petits. Si comencen a veure escoles d'infantil que comencen a parlar del problema del futbol al pati, a infantil, això abans era un problema típic de primària, ara comença a baixar-se cap a baix. Regulació bàsicament fonamentada en prohibicions, això és producte de la por, de la inseguretat. Quan una cosa ens fa por, la regulem, i el que es pot fer i el que no. Gestió reactiva dels conflictes. Vol dir que hi ha un conflicte, mirem a veure què fem. No hi ha una previsió de com els abordarem, com aprofitem els conflictes. Educar és aprofitar conflictes. En el joc hi ha conflictes i aquesta és part de la seva virtut educativa, precisament, aprendre a gestionar aquests conflictes. La invisibilitat de les noies,
La poca experiència de pati com a recurs vinculat al currículum, és a dir, ni s'acaba de jugar, ni l'acabem d'utilitzar, ni el comencem a utilitzar com a espai curricular. El saber es dona a l'aula i el pati és aquell lloc on és la màquina de cafè de les empreses, que de tant en tant has de sortir, has d'esvergir-te una mica per poder tornar a fer lo sèrio. I lo sèrio es fa a l'aula. Per això encara estem una mica contagiats de les universitats del segle XIX, no? Bueno, poques propostes i estratègies adreçades a enriquir el repertori lúdic. Això que us deia, si jugar és important, si els nens necessiten jugar per créixer i tenim un espai ideal per fer-ho, què fem per incentivar aquesta capacitat? Igual que tenim estratègies per incentivar la memòria, per incentivar la capacitat de deducció, per incentivar la parla, i les de jugar. Quines són? Quan les pensem? Com les posem a terme? És a dir, el pati és un espai fora del projecte educatiu del centre. A dia d'avui és així. Per sort, amb aquests 10 anys, cada cop més escoles se n'adonen d'això, per això aquesta sala està plena, no? Això no pot ser, hem de fer alguna cosa, no sabem què, no sabem com, hem provat això, estem provant allò, sembla que allò funciona. Hi ha aquesta inquietud que ens porta a obrir aquesta sala i començar a pensar i a preparar coses, perquè veiem que hi ha alguna cosa que no ens està funcionant, alguna cosa que cada cop el gap s'ha fet tan gran que hem de fer alguna cosa. I ara estem en aquest moment i és un moment molt bonic per això, no? Hi ha uns quants patis dels que suposo que coneixeu, més o menys. Com ha de ser un pati educatiu? Per què serveix un pati? Un pati bàsicament serveix per 3 coses. És un espai ideal per al desenvolupament de la capacitat de jugar, ideal com a facilitador de recursos lúdics per l'aprenentatge. Hi ha coses que podem aprendre millor al pati que en una aula. I sobretot si parlem d'aprenentatge lúdic, en què necessitem cridar, necessitem bellugar-nos, necessitem actuar i aprendre amb el cos. Hi ha aquestes coses, en el pati hi ha més espai que en l'aula. Igual que hi ha coses que és millor fer-les al laboratori o fer-les a la biblioteca que no a l'aula. I tercera, és el lloc festiu de celebració de comunitat, és el lloc on hi cabem tot. Perquè ni a la sala d'actes hi cabem tot, però al pati, les coses xules de l'escola, les festes que celebrem coses, estem tots al pati. És el lloc de la comunitat, de la festa, de la celebració. Per tant, és un dels espais més utilitzats del centre amb gran càrrega d'hores lectives que podem aprofitar. I aquí una declaració de principis. Clar, en part, si el pati no forma part del projecte educatiu del centre, és perquè el pati és l'espai del joc. I l'escola encara no li ha obert la porta de bat a bat al joc. Fins fa uns anys, la porta del joc era tancada. Ara, per sort, hi ha escoles, i segur que moltes de les vostres és així, han començat a obrir portes, finestretes. Hi ha una frase molt bonica del neuròleg Francisco Mora, que a mi m'encanta. Aquest senyor, en una entrevista que li van fer al País, deia que el joc era la disfressa de l'aprenentatge. A mi aquesta frase em va encantar, perquè m'imagino l'aprenentatge disfressat de joc, colant-se a l'escola per alguna finestra, a veure si algú aprèn alguna cosa, mentre... Vaig trobar que metafòricament era una cosa com molt bonica. I és així. Mentre no veiem la importància del joc i l'aprenentatge lúdic en els processos d'ensenyament i aprenentatge de les nostres escoles, el pati no podrà tenir el lloc que li correspon. El pati és l'espai i temps de joc per excel·lència. I el joc és l'eina d'aprenentatge per excel·lència. El llenguatge dels nens i de les nenes és el llenguatge lúdic. Van agafats de la mà. Si no obrim la porta al joc, difícilment el pati entrarà dintre del projecte educatiu de centre. Farem un hort, que ja està bé,
està bé, però ostres, crec que podem donar més de nosaltres, Segur. Segur que si comenceu a juntar experiències surten moltes coses i molt xules. Però bueno, vosaltres, els que ja vau estar fa 2 anys, sabeu que no se puede hablar de juegos sense jugar i, per tant, jo us proposo que juguem. Què us proposo de fer? Us proposo que deixeu les llibretes per un moment i les poseu a sota del seient perquè necessitareu les mans lliures. Vale? A veure, com ho farem, això? Vosaltres coneixeu el joc de l'Arc de Sant Martí? Mireu, jo dividiré aquest auditori en 4 espais. D'aquí cap fins al final sereu el color groc. D'aquí fins al passadís, color blau. Del passadís fins a la meitat, aproximadament, sereu el color verd. I la resta, color vermell. Sí? Groc, blau, verd, vermell. Sí? Atenció, que això és de P3 cap amunt, Quan jo digui el color, un color, les persones que sou d'aquell color, que esteu als seients d'aquell color, us posareu dretes. Per exemple, si jo dic groc, molt bé, molt bé, ho haureu de fer amb una mica més d'agilitat, però bueno, ja està bé. I si jo dic verd, els grocs seuen, perfecte, i els verds s'aixequen. Molt bé. I si dic vermell, blau, groc, blau, groc, groc, vermell, verd, blau, vermell, groc, verd, blau, però introduïm una nova norma, i és que de tant en tant jo diré Arc de Sant Martí. I en l'Arc de Sant Martí hi estan tots els colors. Per tant, no només us haureu d'aixecar tots, sinó que haureu de canviar de lloc tots. Va! Quan segueixi el joc, sereu del color dels seients on esteu. Per exemple, si aquí persones que eren blaves se'n van cap aquí, ara seran verdes. Sí? Doncs va, grocs. Vermells. Blaus. Verds. Verds. Grocs. Vermells. Verds. Vermells. Verds. Blaus. Grocs. Arc de Sant Martí. Som-hi, grocs! Grocs! Què passa, que estan buits els grocs? Verds! Verds! Aquí, verds, aquí. Vermells! Blaus! Grocs, verds, vermells, Arc de Sant Martí. Vale. Vermells, verds, blaus, grocs, Arc de Sant Martí, tothom al seu lloc. Bueno,
Ja no queda ningú dormit, I el berenar ja l'hem baixat als peus, Vale. Escolteu. Perdó. Ara jo us pregunto. Si estiguéssim al pati del col·le, hauríem jugat i ja està. Però com que estem al pati del col·le i estem en un espai d'aprenentatge, ara ve el moment de la reflexió. Ara ve el moment d'observar i fer conscient el que ha passat, a veure si aprenem alguna cosa. Què ha passat amb aquesta estona? Quines emocions, quines accions, què ha passat? Què heu observat de vosaltres, dels altres, de l'ambient? Diversió i risses. Què més? Tota l'estona? Quan més? Atenció. Quan hi ha hagut més risses i més diversió? En el moment de la transgressió i la disbauxa. Quan més disbauxa, millor ens ho passem. Nosaltres i els nens també. Com més follon, més marxa. Què més coses han passat? Atenció, heu dit, riures, convivència, relació, ajuda, ai que se'm cau l'abric, ai que no puc amb el bolso, ai què faig, cap on vaig? Què més? Heu jugat? Com ho sabeu? Per què? Perquè us heu divertit. Per alguna cosa més? Perquè hi havia incertesa. Sí, senyor. El joc sempre és incertesa. Pel que juga. I pel profe o la mestra que el llença, que saps com comença i mai saps com acaba. La teva capacitat de cintura per gestionar les emocions que apareixen ha de ser més gran. No ho controles tot. Això és una cosa que als mestres ens costa molt. Estem acostumats a controlar el que passa a la classe. Ens han entrenat per això, i això ho fem molt bé. I l'aprenentatge lúdic va del tot el contrari. Per això ens costa tant, als adults en general i als mestres en particular. Més coses que haguem observat. Incertesa, transgressió, t'havies de passar, havies de tocar-te, no saps com passar, si te'l coneixes molt, vale, però si no et coneixes, com ho faig? Alguna cosa més? Emoció. Quina emoció? L'emoció de la incertesa, de la curiositat, la sorpresa, què dirà, què no dirà. Quan jo he dit, ara anem a jugar, tothom ha dit, oh, que bien! Tothom? Aquesta boja que li han donat, que s'ha fumat. A veure, que venim del col·le, que venim cansats, a veure aquí què més hem de fer avui. Va, vergonya, inseguretat, a veure què ens proposarà, em sentiré còmode amb això o no m'hi sentiré. Els nens igual, Per ser nens no és que no tinguin emocions, les tenen igual, També tenen vergonya, també tenen incertesa, complicitat, ha sortit, alegria, però a mi m'interessa això que sortirà ara, i la repassarem molt ràpidament, perquè són les coses que apareixen quan ens posem en joc. La primera cosa que passa quan ens posem a jugar, tant si és un joc que proposem o que proposa un altre nen, vale que sempre, perquè hi hagi joc, demana viure la dificultat com a repte. Seria del marrón a la missió. No em cau un marró, sinó que tinc una missió. És una actitud diferent. L'objecte que t'ha caigut a sobre és el mateix. La dificultat, allò que et costa, l'esforç que has de fer és el mateix. Quan ho veus com un marró o com una dificultat, pesa, i quan ho veus com un repte, voles. No tenir por a equivocar-se. Això és un altre dels poders del joc. No tenir por a equivocar-se. En el joc, l'error forma part del procés. Això és una altra cosa que també a nivell de metodologies a l'escola és una altra bomba de rellotgeria. A l'escola no ens podem equivocar. La vida
És un error darrere l'altre. Aprenem dels errors. Hi ha una frase d'algun que diu s'aprèn més. A vegades s'aprenen coses amb un mar en calma i sovint amb una tempesta. Les tempestes són els errors, allò que no t'esperes, allò que tu no voldries. Ningú fa una paella sense haver cremat algun gra o covat, sí o no? La primera... I normalment mai et surten tan bones com les de la teva mare. O la iaia. Sí? A força de fer-ne arriba un dia que te'n surten bé, però n'has fet moltes que t'han quedat així, eh? L'error forma part del progrés. Tolerar la incertesa. Tenir iniciativa. Què vaig, per aquí, per allà, per tal? Com resolc? Proactivitat. Com resolc aquests reptes, aquests problemes que em venen al damunt? Gaudir de la bellesa. Veure ballar una baldufa, per exemple. És gaudir de la bellesa. Prendre decisions. Jugo, no jugo, faig, no faig. Viure en el present. És una altra cosa que tots els mestres voldríem dels nostres alumnes, que voldríem de nosaltres mateixos, que sabem que anem molt faltats, per això ens apuntem a mindfulness, atenció plena, a veure si estem en el present. Quan un juga, només està en el present. Actitud positiva, tractament dels objectes, de manera no convencional, creativitat. És a dir, és veritat que el pati és un espai de descans, és veritat que és un espai de desenvolupament d'habilitats motrius, és veritat que és un espai de relació i convivència, és una extensió de l'espai de l'aula. Hi ha coses que s'aprenen més a l'aula i hi ha coses que s'aprenen millor al pati. Espais exteriors i espais interiors d'aprenentatge. Tots els nostres serveis. No només per aquests aspectes més transversals, la presa de decisions, la resolució de conflictes, la gestió de les emocions. El pati és l'espai vivencial més intens d'emocions. Després fem programes de gestió emocional a l'aula, però si al pati està passant de tot, només cal observar-ho i portar-lo i recollir-ho. No cal que ens inventem massa més històries, les tenim totes les emocions en el pati. Les baralles, les vergonyes, el fer-se la punyeta, la comprensió, la compassió, totes. La tristesa, l'alegria, l'eufòria, la ràbia, totes. I ens inventem jocs de cartes, i ens inventem coses per parlar-ne. No hi ha res millor que parlar a partir de la vivència, del que hem viscut, recollir-ho i donar-li veu. I, evidentment, no només l'educació física, qualsevol matèria curricular té el seu espai al pati. I això no m'ho invento, ni és d'ara. Et mires el que feien els mestres de les escoles de la República, Ferrer i Guàrdia, Maria Montessori, i la meitat de les classes les feien al pati, entre altres coses perquè era signe de salut. I ens hem tancat a l'aula. I fins i tot les finestres les hem omplert de coses que fan els nens, que ja no entra ni un raig de llum. El pati és l'aire que es respira. El pati, en el centre, parteix de dos nòduls. Un és joc i naturalesa, aire lliure, és l'espai del verd, hauria de ser l'espai del verd, és l'espai del gris, però hauria de ser l'espai del verd. L'espai de joc, l'espai de l'esbarjo i l'espai de l'acció educativa. Les 4 combinacions, parlant del projecte educatiu de centre, parlant del desenvolupament curricular, els 4 eixos són el que donen contingut al pati. O dit d'una altra manera, el pati és el lloc de l'activitat lúdica i l'actitud lúdica per excel·lència, que té a veure amb la convivència, que té a veure amb els aprenentatges, que té a veure amb els valors. A mi una cosa que sempre em fa mal a la panxa. Els patis i els menjadors. Tots els valors que eduquem a l'aula, arribes al pati, arribes al menjador i sembla que s'hagin volat. Doncs vol dir que el que fem no impacta bé. Perquè els valors no s'aprenen, surten, s'entrenen. Si en uns espais lliures no surten, vol dir que alguna cosa no l'estem acabant fer de manera prou eficaç. I no serà perquè no ens esforcem, que ens hi esforcem molt.
Això vol dir que el canvi morfològic és necessari, ara ho veurem, però no és suficient. Pim-pim. Val. Què cal transformar? Cal transformar la mirada. Com mirem el pati? Què veiem quan veiem el pati? No només què veiem d'aspectes físics, sinó dintre del projecte de centre, dintre del procés d'ensenyament i aprenentatge, dintre d'aquest alumne protagonista que totes les escoles que esteu aquí voleu i per les quals us esforceu cada dia, us aixequeu al dematí amb ganes i il·lusió per anar al col·le, dintre d'això, el pati quina funció té? Quins recursos ens està oferint? I com els hem d'utilitzar? Perquè requereix una mirada i un fer molt diferent al de l'aula. I no ens hem entrenats. No ens han entrenat a la carrera. No ens han entrenat a la universitat. L'escola, de per si, no ens entrena per això. Fins ara no ens havíem ni adonat, quasi, quasi. Teníem prou feina. M'han portat tot el currículum, no? Jo soc dels que dic que el currículum seria el que hauria d'anar al racó del pensar, és el currículum. Però la mirada, primer el canvi de mirada, després ja veurem com han de ser físicament i què hi hem de fer. Primer, canviar la mirada, perquè quan canviem la mirada, el pati es converteix en un espai exterior d'aprenentatge i alhora el joc i l'actitud lúdica, aquesta de la incertesa, de gaudir de la bellesa, de fer-te preguntes, de la capacitat d'assombro, de meravellar-te per les coses, etc., es posa en funcionament. I això és el que et fa aprendre. Sense emoció no hi ha aprenentatge. El joc és emoció. L'espai a l'aire lliure provoca moltes emocions diferents de les de l'espai interior, que s'han d'aprofitar. Perquè aquest pati sigui realment dintre del projecte educatiu de centre, l'alumne ha de ser protagonisme, les famílies l'han de recolzar, l'han d'entendre i l'han de recolzar. L'equip docent no només és el que educa, és tots els adults que hi ha a l'escola, tots els adults es corresponsabilitzen i, evidentment, mestres com els que esteu aquí connectats amb la seva vocació. Això ja, com que ho tindreu, ara no cal llegir-ho, només explico què us he posat aquí. Un exercici que hem fet nosaltres, amb mestres, d'agafar 5 aspectes bàsics del que li hem dit un pati excel·lent, un pati ideal, i hem dit d'aquests 5 aspectes, quines evidències podríem tenir que les estem complint? Aquests 5 aspectes són el pati com a espai lúdic exterior d'aprenentatge, els infants són i se senten lliures per decidir amb qui, amb què, com i com juguen, o què fan, els equips educatius són facilitadors del joc i de l'aprenentatge, la morfologia està al servei d'aquests objectius i les famílies ho integren i ho accepten. I a l'altra columna teniu aquestes evidències. El pati serà un espai lúdic d'aprenentatge si el tenim incorporat al PEC, si està concebut amb criteris educatius, és a dir, si decidim si surten tots o no surten tots, no per evitar més o menys conflictes, sinó perquè hem decidit que volem treballar aquests aspectes, que els grans se'n cuiden dels petits, que els petits no sé què, per criteris educatius. Clar que també han d'haver-hi pràctics, no han de ser... Però els criteris educatius primen sobre els pràctics. I així, una miqueta en tot, són pistes que podeu tenir. Perquè la pregunta que a moltes escoles ens arriben, escoles a vegades a través dels equips directius i els mestres, a vegades a través de les AMPAs, i normalment la pregunta és què hem de posar en el pati? I ja et venen amb un plànol. Clar, és que mola molt, els catàlegs, allò, posarem això, no posarem allò, i què fem i tal. I els pares ja han dit que farien una caseta perquè tenim un pare fuster i l'altre ja ho tenim tot dibuixat, no? I jo sempre aquí tiro un gerro d'aigua freda. I el gerro d'aigua freda no és què volem posar en el pati, és què volem que passi. Aquesta és la pregunta. Què volem que passi al nostre pati? Volem que els nens i nenes juguin de manera harmònica entre ells. Volem que els nens i nenes tinguin recursos per resoldre els seus conflictes. Volem que hi hagin espais perquè es pugui córrer, saltar, imaginar, descansar. I llavors posarem un chill-out. Digue'm primer què vols que passi. I després ja veurem com ho fem possible. Però primer... La primera pregunta
és què volem que passi en el pati. I aquí un gran dilema, que a més també sortia amb les reflexions i converses que heu tingut entre vosaltres, és intervenció versus intencionalitat. Hem de fer coses en el pati? A l'estudi, si algú se'l mira en algun moment, parlem de la fal·làcia del joc lliure. Què vol dir la fal·làcia del joc lliure? Vol dir que de vegades ens sembla que en pro del joc lliure, del qual en soc fan, penso per aquí, tinc molts anys de ludoteques i en soc fan, però sota aquest paraigua del joc lliure entenem que el joc lliure és deixar que els nens facin. I el joc lliure no és això. No és això. Perquè pugui haver-hi realment un joc lliure cal currar-s'ho molt. Cal currar-se uns espais que siguin estimuladors del joc. Cal currar-se que els nens i nenes tinguin recursos. Els nens i nenes no saben jugar. Nens i nenes, molts criatures no han vist mai jugar als barcos amb paper i llapis. Oh, és que si no tenen un joc ja no saben jugar. És que no han vist jugar mai a ningú, com ho han de saber? Nosaltres vam veure jugar els nostres germans grans, els grans de la classe, de l'aula, del col·le, i vam dir, nosaltres també volem. Però ells no. El traspàs que fins ara generacional s'havia de fer del joc tradicional, etc., desapareix. I a més apareixen les pantalles, que és una diversió amb totes les comoditats. I els éssers humans tendim a lo còmode. I si m'han acostumat que amb que fer així ja em distrec, per què haig de fer així? Que suo. I a més m'haig de barallar, m'haig de posar d'acord amb el del costat, si juguem a bombers o juguem a papes i mames, si aquí jo decideixo, jo faig, escolta. Tot pati, tota decisió que es pren en una escola ha de tenir intenció educativa. Després l'encertarem o no l'encertarem. L'error forma part del procés, ja n'aprendrem. Però ha de tenir una intenció educativa. I aquesta no sempre passa per intervenir, per organitzar coses. I tot depèn de quin objectiu. Jo puc organitzar coses perquè vull ampliar el repertori lúdic d'aquests nens i aquestes nenes. Vull que sàpiguen més jocs, que no en saben. Però amb quina idea i amb quina metodologia? Amb la idea que al cap de 3 mesos en el pati juguin sols algun dels jocs que els hem ensenyat. Perquè si sempre em necessiten a mi, l'ensenyo. Per poder jugar a alguna cosa no anem bé. Però perquè escollir quins jocs després ells puguin jugar sols, cal pensar bé quins són aquests jocs i com s'ensenyen i com s'expliquen. I com aprenen a jugar. Perquè si no, no els hi quedarà. Sí? Vale. Molt bé. Doncs aquí teniu tota una sèrie d'idees de coses que un pot tenir en compte sempre amb aquesta primera idea. L'aspecte morfològic, que és el que és més xulo quan parles de patis, l'aspecte morfològic no és l'objectiu final. És necessari, però no suficient. Però, en canvi, és un bon camí d'entrada. Per què? Per parlar del jugar, per parlar de la funció del pati a l'escola, per parlar de què volem que passin al pati, quins valors educatius volem que regnin al pati, quines estratègies utilitzarem perquè això passi, com medirem si passa o no passa. Com ho sabrem? A moltes escoles la primera idea que tenen és pintar jocs al pati. Això es va posar de moda als anys 90. Ara vas a les escoles i veus una xarranca que deu tenir 15 anys, que està mig esborrada, que diu, sí, algú va pintar això sembla una xarranca, i això ja no sabem ni ben bé què era. Segur que qui va pintar la xarranca, aquella canalla, aquells pares, allò va funcionar, allò va tenir un impacte, perquè allò va ser un projecte en què tothom es va implicar. Però al cap de 10 anys ningú se'n recorda d'allò, ja no queda res. Perquè el foc, si no se li tira llenya, s'apaga. Mides, varietat de terra, segregació de les pistes esportives. Aquesta sí que és una dada que sabem. Quan la pista esportiva segrega, és a dir, s'aparta, és a dir, quan surts de les aules el que trobes és un pati i al fons de tot et trobes la pista, les coses canvien. Només amb això. Ara pots treure-li molt més partit. Trobareu aspectes morfològics, trobareu aspectes més d'intervenció i d'intencionalitat en el que és les relacions, el paper, el rol de l'adult que està en el pati, els recursos que s'hi col·loquen. Ui, ara.
Per tant, i en resum, punt de partida. L'espai del pati és un espai on deixar volar la imaginació, on respirar. La idea d'aire lliure té dues idees, aire i lliure. Aire és natura, és respirar, és verd, és contacte. Hi ha estudis que comencen, estudis ja que ens expliquen la relació que té el verd, la natura, i em penso que demà en parlareu amb alguna d'allò, la natura amb els resultats d'aprenentatge. Igual que l'arquitectura, però la natura com un factor clau de millora, veure per la finestra verd. Ja imagina't si a més hi pots tocar i pots enfilar-te als arbres i fer una cabana, això deu ser ja aquells patis del Tonucci, allò deu ser la bomba, diguem-ne, no? Un espai per deixar volar la imaginació i despertar les ganes de jugar. Segurs. Però el risc zero no existeix. Ni seria bo que existís. Això ho dic jo. Parèntesis. No existeix. Per tant, també hem d'educar els pares a medir aquests riscos. Alegres, que conviden a la curiositat i l'exploració, que es pugui córrer, que es pugui saltar, que es pugui amagar-se. A cada edat sabem què és allò que necessita fer un nen a nivell motriu, a nivell cognitiu. Per tant, aquestes coses són les que s'han de facilitar. I tot el repertori de jocs d'amagar han desaparegut de la vida dels nens. En els patis no et pots amagar enlloc. Darrere la paperera, darrere el conserge, si es deixa. Sota la idea de controlar i de la seguretat, que evidentment no estic dient que els patis no hagin de ser segurs i que la seguretat no sigui important, és importantíssima. Però a vegades la nostra seguretat i les nostres pors i les nostres inseguretats malmeten les necessitats d'assumir riscos dels infants. I aquesta és una línia molt fina, és un equilibri molt fi, però que l'hem d'intentar portar el millor possible, no? Que permeti jugar a tots els infants. Fa uns mesos vaig estar fent una sessió sobre pati i joc a la ONCE. I, ostres, per mi era un tema absolutament desconegut, no? Però veure les limitacions que tenen els nostres patis perquè nens cecs trobin els seus companys en el pati i no estiguin sols. I no hagi d'haver-hi un nen que sigui l'encarregat, que demana em toca a mi. Bueno, és tota una gestió que demana una sensibilitat i és una altra oportunitat educativa que ens dona el pati. Vale? Perdoneu, que em costa això. Va. Per tant, la pregunta és què volem que passi al pati i com es fa un procés de transformació. Alhora, amb aquest canvi de mirada, és un moment ideal i magnífic per poder portar a damunt de la taula, parlar dels espais de l'aire lliure, parlar del joc, parlar de l'aprenentatge lúdic, què significa, què ens aporta el jugar o el viure les coses com si d'un joc es tractés en el procés d'ensenyar i aprendre, aquest aprenentatge disfressat de joc. Per tant, com ho fem nosaltres, per exemple? Nosaltres el que fem primer és observar i preguntar què passa en el pati, fer un diagnòstic, què ens està passant al nostre pati. Què diuen els nens? Com ho viuen? Com ho senten? Què viuen els mestres? Com ho viuen? Com ho senten? Què diuen els pares? Com ho viuen? Com ho senten? A partir d'aquí, d'aquesta diagnosi, llavors imaginem i proposem, perquè definim què volem que passi. I un cop hem imaginat i hem proposat, llavors sí, llavors decidim. A totes, els nens demanen una piscina, una pista de gel. Una piscina s'arregla amb una font enmig del pati. És la traducció del que volen els nens, jugar amb l'aigua. Per exemple, després toca aquest treball de traducció, no? Decidir dissenyar el què? No només la morfologia, si posarem una caseta o si no posarem, sinó les activitats, en farem, no en farem, el pati del migdia, el pati del dematí, de quina manera, no? Totes, tot organitzat, no? Què? Simplement posarem objectes i materials?
poses materials que poden ser robes, materials que poden ser conos d'aquests dels tràfics, palers, i la cosa canvia molt. Organitzar quin és el nostre rol i, evidentment, fer-ho, celebrar-ho. Un cop has fet una cosa així, s'ha de celebrar. I, per últim, avaluar, que això se'ns oblida. Acabem tan esgotats i tan feliços i tan esgotats que d'això ja se'ns oblida. Aquella caseta que hem posat en allà perquè hem pensat que aniria bé per no sé què i que afavoriria no sé quantos, està passant? O aquest no sé quantos no passa? Perquè potser no era una caseta, tenia que haver sigut una altra cosa, o no era allí, que era allà. O potser és que hem d'ensenyar més a alguna cosa, com utilitzar-ho, hem de donar més idees, més recursos, hem de fer més preguntes. I aquí la gran pregunta que teniu entre aquesta tarda i demà per contestar i el mes de juliol. I vosaltres, què voleu que passi en el vostre pati? I jo fins aquí, que m'he passat uns minuts, i això, que res no succeeix si primer no hi ha un somni, i per tant no penseu com ho fareu, sinó penseu què voleu. Què voleu? No aneu als coms, tireu els quès, ben amunt. Després ja veurem la imaginació on ens porta de com fer-ho possible. I Pepito con sus rebajas. Però no us limiteu d'entrada, somieu, perquè els somnis de vegades es compleixen. Res més, moltes gràcies. No hi ha temps per preguntes.